Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Avui us portem un conte amb una torre molt alta, amb una nena de cabells daurats com el sol i amb una cançó que vola pel bosc. I així comença el nostre conte. Fa molts anys, en una caseta vora el bosc, hi vivien un home i una dona. S'estimaven molt i feia temps que esperaven, més que res al món, tenir una filla. I un bon dia, el seu desig es va fer realitat. La dona començava a esperar la nena i des de la finestra de casa mirava sempre el jardí del costat. Era un jardí gran, amb un mural de pedres, ple de flors i d'herbes. Al mig hi creixien uns brots verds molt bonics que la gent anomenava rapunzels. A la dona li venia tanta gana de tastar-los que no podia pensar en res més. «Si no en tasto, em sembla que m'apagaré com una espelma», deia ben fluixet. El marit, que l'estimava molt, va prendre una decisió. Aquella mateixa nit n'aniria a buscar uns quants. Quan tot va ser ben fosc, l'home va saltar al mur del jardí, va arrencar uns brots de rapunzel i els va portar a casa. La dona se'ls va menjar, contenta, però l'endemà en volia més. I l'home, una altra nit, hi va tornar. Però aquesta vegada, quan estava a punt de marxar, algú el va aturar. Era la mestressa del jardí, una bruixa amb una capa fosca i uns ulls que brillaven a la nit. «Què hi fas, tu, al meu jardí?», va preguntar amb veu severa. L'home, tremolant, li va explicar la veritat. La bruixa el va escoltar amb atenció i llavors, molt a poc, va dir: «Pots emportar-te tots els rapunzels que vulguis, però quan neixi la teva filla, me la hauràs de portar a mi». L'home no podia dir que no, i amb el cor encongit va prometre que ho faria. Quan la nena va néixer, la bruixa la va anar a buscar. Era una nena petita, rosada, amb els cabells suaus com una espiga de blat. La bruixa li va posar el nom de Rapunzel. Els anys van passar. Rapunzel va créixer al bosc al costat de la bruixa i els seus cabells van créixer amb ella. Llargs, més llargs, tan llargs que arribaven fins als peus, brillants i daurats com un riu de sol. Quan va fer 12 anys, la bruixa la va portar al cor del bosc, a una torre molt alta. Aquella torre no tenia porta, no tenia escala, només una finestra petita a dalt de tot. «Aquí estaràs tranquil·la», li va dir la bruixa. «Aquí ningú no et farà cap mal». I cada dia, al peu de la torre, la bruixa cridava: «Rapunzel, Rapunzel, deixa caure els teus cabells». I Rapunzel, obedient, deixava caure la trena daurada per la finestra. La bruixa s'hi enfilava amunt, fins a dalt. Rapunzel passava els dies sola. Mirava els ocells, mirava els núvols i, sobretot, cantava. Cantava cançons que li sortien de dins, amb una veu dolça, que travessava la finestra i s'escampava pel bosc. Un dia, un príncep que cavalcava per aquelles terres va sentir aquella veu
clic-clop, feien les potes del cavall. I de cop es van aturar. Mai no he sentit una cançó tan bonica, va pensar. He de saber d'on ve. Va seguir el so entre els arbres, fins que va arribar al peu de la torre. La va mirar de dalt a baix. No hi havia porta, no hi havia escala. I just llavors va veure venir la bruixa. El príncep es va amagar darrere d'un arbre i des d'allà va sentir aquelles paraules màgiques. Rapunzel, Rapunzel, deixa caure els teus cabells. I va veure caure, com una cascada d'or, la trena llarga. Ah, va xiu-xiuejar, així que aquesta és la clau. L'endemà, quan la bruixa ja se n'havia anat, el príncep es va acostar a la torre i amb la veu més dolça que va poder va dir: Rapunzel, Rapunzel, deixa caure els teus cabells. La trena daurada va caure, molt suau, i el príncep s'hi va enfilar fins a la finestra. Rapunzel, en veure'l, es va espantar una mica. No havia vist mai ningú més que la bruixa. Però el príncep li va somriure tan tendrament que el cor de Rapunzel es va anar tranquil·litzant. No tinguis por, li va dir. T'he sentit cantar. La teva veu m'ha portat fins aquí. I així van començar a parlar, a riure i a cantar plegats. El príncep tornava cada tarda, quan la bruixa no hi era. Rapunzel ja no se sentia tan sola. Ara tenia un amic. Però un dia, sense voler-ho, Rapunzel va dir una cosa que la bruixa no esperava. «Que estranya cosa», li va dir. «Tu, quan puges, peses molt, i el príncep, en canvi, puja com una ploma». La bruixa es va quedar quieta. Els ulls li van brillar de cop. «Un príncep?» va dir, amb veu molt baixa. La bruixa, enfadada, va agafar unes tisores i amb un sol gest va tallar la trena daurada. Zas! Els cabells de Rapunzel van caure a terra, brillants com fulles d'or, i la bruixa, amb pena i enuig barrejats, es va endur Rapunzel molt lluny, fins a un lloc sec on només hi havia sorra i pedres petites. «Aquí viuràs ara», li va dir, i va tornar tota sola a la torre per esperar el príncep. A la tarda, com sempre, el príncep va arribar al peu de la torre. «Rapunzel, Rapunzel, deixa caure els teus cabells». Però la trena que va caure era la trena tallada, lligada a la finestra per la bruixa. El príncep va pujar i quan va arribar a dalt, en lloc de Rapunzel, hi va trobar la bruixa. «Rapunzel ja no és aquí», va dir. El príncep, ple de tristesa, va baixar a poc i va caminar pel bosc durant molts dies, buscant-la per tot arreu. Va passar la primavera, va passar l'estiu, va passar la tardor, fins que un matí, des de molt lluny, va sentir una veu coneguda. «Rapunzel!», va cridar. «Rapunzel, ets tu?» I sí, era ella, asseguda al costat d'una font, en aquell lloc llunyà. Es van trobar, es van abraçar, i de tanta alegria, a Rapunzel li van caure 2 llàgrimes sobre les mans del príncep. Aquelles llàgrimes li van tornar la llum al cor i la pau a la mirada. Tots dos, agafats de la mà, van caminar fins al regne del príncep, on hi van viure junts durant molts i molts anys. I de tant en tant encara cantaven plegats aquelles cançons que un dia havien volat des d'una finestra alta del bosc. I aquest era el conte de la Rapunzel, un conte antic que avui ha arribat fins a vosaltres. Gràcies per escoltar i per imaginar. I així acaba la història d'avui.
A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.